El racó de la Xena. Buah, quines ganes de veure avui el que li toca ser el protagonista del nostre programa. I've heard people say that Mita'l, el Jerry, el vocalista del grup, la veu de la banda, el rockstar de Deceleratrix. it's not enough for you. It's just not enough. Oh, man. Deu ser aquest el motiu pel que sempre se'l veu a càmera lenta. My darling, I can't get enough of your love, babe. El seu ritme és diferent a la resta dels mortals. I don't know why. S'ha de dir que el tio canta molt bé. Som eines rovellades que vau abandonar al mig d'un desballestament. Dormir mentre deixalles... Però no suporta que li diguin que ha desafinat. Però tenim Amb el nostre productor Gerard no para de picar-se. És de parelladis que fan! Geri, has desafinat. Jo no desafino, tio. Tio, jo juraria que estaves 3 tons fora. La teva cara sí que la posaré 3 tons fora, xaval. Tio, tranquil, home. M'estàs vacilant? A mi, tio! Hi hagi pau, amics. I si desafina, ja fotrem autotune. Autotune i jo? Ha! Jeffrey, marxant!